A més, segons el Partit Popular, no està clar d'on sortiran tots els dobbers per finançar la reforma de la platja de Palma ni com pot afectar les retallades en inversions del govern central. Ho ha dit Antoni Serra, diputat autonòmic del PP, que també ha cridat l'atenció sobre altres projectes. Assegura que hi ha 600 milions d'euros pendents desemprats, tot i estar destinats a inversions concretes, com per exemple les línies de tren a Mallorca. El Partit Popular també retreu al govern d'Antic que no reclami al central 333 milions d'euros dels convenis de carreteres de 2004 i de 1998. Des del govern contesten que no hi ha hagut cap retallada en inversions i garanteixen que els projectes s'aniran executant.